senyor que no té res, no té títols, no té feina, no té parella i fingeix que té una inspecció d'Hisenda perquè la gent pensi que té diners amagats a l'estranger. I llavors, clar, i en realitat no té ni un duro, però quan la gent s'assabenta de que té una inspecció d'Hisenda comencen a pensar, hòstia, este tío que estarà escondiendo, no? ¿Qué tiene por ahí? Llavors torna a la seva exdona, el seu amic banquer li fa la pilota, las tías quieren ligar con él, le salen amigos debajo de las piedras. Jo crec que els diners evidentment ajuden, no? Però jo crec que els diners, jo sempre dic que si jo tingués un sueldo en Nescafé d'estos para tota la vida, ja tindria bastant. Jo, aquesta gent que té molta pasta i que continua treballant cada dia per tenir més pasta, dius, si no és per comprar temps, el diner, per què els vols, saps? Si jo tinc molts diners però vaig estar treballant les 24 hores al dia, no li veig la gràcia, la veritat. Per això diuen, no?, que els diners no donen la felicitat, perquè jo crec que hi ha molta gent que té molts diners, però com volen més, no disfruten del que tenen, no? Jo crec que ser feliç és si tens les teves necessitats cobertes, o sigui, per dinar, o sigui, per menjar i un lloc on dormir i el teu nen o la teva nena o els teus nens no els hi falta de res, pues, si tens aquestes necessitats, el que necessites és temps i que aquest temps sigui profitós. I m'ho vaig passar molt bé, però també va ser molt cansat. Has de tenir en compte que van ser 4 mesos només de personatge, no va durar més. Però aquests 4 mesos van ser molt intensos. Jo vaig anar a fer bolos a la final de la Copa del Rei, allà al mig del camp del futbol. Vaig estar al Jerez de la Frontera amb lo de les motos amb 7.000 persones allà. Jo no m'ho esperava, bueno, ningú ens esperava. O sigui, jo feia bolos amb grups molt coneguts d'aquí a Espanya, que portaven anys, i bueno, amb ells, vale, guai i tal, però de sobte sortia jo i jo li deia a la Sílvia Abril, digo, somos los Rolling, hemos creado un monstruo, va ser molt heavy, sí. La cançó del Chiqui Chiqui va ser un gag, llavors, un gag té sempre un final, llavors tu fas com qualsevol història, no? Tiene un principi, un desenlace, un nudo i un desenlace. I el desenlace d'aquest personatge, d'aquesta cançó, era Eurovisió. És que més gran que portar aquesta cançó a Eurovisió, què pots fer? Tot el de més seria de baixada, no? Sí, que sigui la cançó del verano, que sigui tal, però ja està, hosti, pues molt millor deixar-ho aquí dalt que no exprimir-ho, i que la gent es cansi de tu i que digui després, no quiero saber nada más de este tío, es un pesado. Hi ha una cosa que passa molt a la tele que acostumen a cremar-te, no? A dir, bueno, aquest personatge funciona, pues venga, exprimir-lo hasta l'infinito i més allà, no? Jo no volia que passés això, perquè és que si no, per el que et deia abans, si no, no m'ho passaria bé. I jo quan veig que no començo a passar-m'ho bé i que m'agobio amb un personatge o amb una feina, doncs la deixo. I ja està. Prefereixo guanyar menys pasta, però ser més feliç. No, jo estic encantat, jo em moriria fent comèdia, o sigui, no necessito fer drama per res. No. Trobar una comèdia on riguis molt és complicat. Trobar un bon drama és més fàcil, no? Sí. Crec jo, vaja. Jo trobar una comèdia que digui, com m'he reído con esta peli, hi ha molt poquetes pel·lis a l'any que digui que bé que m'ho he passat i com he rigut. I trobar drames que siguin bons sí que trobes molt bons. Jo crec que és molt més complicat, sí, trobar una comèdia. Però sí que és veritat que a la comèdia has de tenir una intuïció que al drama no has de tenir. Tu al drama pots entrar a un bar i dir quiero una cerveza i no passa res. Ho pots dir de 20 maneres diferents. Però per demanar una cervesa i que faci gràcia ho pots dir d'una manera només. I has de posar la coma on ha d'estar, has de posar de fer la pausa on ha d'estar, has de fer, saps? És molt més complicat.
jo sempre dic que perquè em diuen, tu és que eres bona gent en el curro, dic, és que perquè sóc egoista, és que jo el que vull és que tu estiguis bé, que l'altre estigui bé, que l'altre estigui bé, perquè si vosaltres esteu bé, jo estaré bé, però ja t'ho dic, perquè si jo estic bé amb la companyia, surto del teatre i diem, anem a fer una cerveseta aquí davant? Sí, vinga, pum, ens juntem, faig una cerveseta i així no la faig sol. Al final és egoista, és egoista. Bueno, faré un monòleg que es diu Patas arriba. I encara... En honor a Eduardo Galeano, que va morir fa poquet. És d'aquelles persones que feien poesia de la vida. I llavors jo crec que aquesta gent no s'haurien de morir mai. Em va fer molta llàstima. Jo era molt fan del llibre de los salvajes de Eduardo Galeano, de las memorias del fuego, de qualsevol llibre d'ell. M'agradava molt. I bueno, són d'aquesta gent que et dona llàstima, no? Perquè dius, crec que era bona gent, no el coneixia de res, evidentment, però crec que són gent necessària, no? Que quan mor gent així, doncs dius, hòstia, quin just, no? Perquè després hi ha tan cabronats que viu tants anys. Sí. Va fer llàstimeta, sí.